voltant de les 2:30 de l'hora baixa, els veïnats del carrer Joaquim Togores han donat l'alerta d'un incendi que s'havia produït dins un pàrquing. El foc s'ha originat al motor del vehicle i ràpidament s'ha estès a la resta del cotxe. Tot i que els bombers han actuat aviat, les flames han afectat lleugerament dos vehicles que estaven aparcats a prop del cotxe sinistrat i han danyat les canonades comunitàries de l'edifici. No hi ha hagut ferits perquè en el moment de l'incident no hi havia ningú a l'aparcament. La primera intervenció, simultàniament a l'extinció, ha estat cercar si hi havia persones a dins, cosa que no hi havia ningú, afortunadament, i un pic que ja estava controlat i pràcticament extingit, s'ha procedit a la ventilació, que és el que estem fent encara. El fum ha dificultat la visibilitat dels bombers, però per sort tot ha acabat en un ensurt.